L'AMPA de l'Escola Pública de Gironella va proposar dilluns a la tarda una caminada reivindicativa que unia les dues escoles, la del CEIP de Gironella i l'Escola Sant Marc de Calba-sacs. La jornada reivindicativa es feia perquè aquest any hi ha hagut 34 preinscripcions per al curs de P3 a l'escola pública. Això significa que 9 famílies queden fora perquè només s'ofereixen 25 places. L'alternativa és dur els nens a l'Escola Sant Marc de Calba-sacs, però aquesta es troba a més de 2 quilòmetres del centre de Gironella. Recórrer aquesta distància a peu el nombre de vegades per dur el fill a l'escola suposarà un problema per a les famílies, ja que no hi ha transport escolar. Per això l'AMPA va sol·licitar de manera excepcional que el departament desdoblés una línia de P3 per poder encabir totes les sol·licituds. Després de la petició, el Departament d'Ensenyament denega el desdoblament, una solució que no agrada als membres de l'AMPA i reclamen poder escollir lliurement on portar els seus fills. L'opció aquesta que comento de l'altra escola pública, que és el que el departament ens diu, que ja existeix i que hi ha places al municipi, és cert, ho reconeixem que això és així. El que passa és que, clar, veiem bastant inviable el fet d'haver de portar la canalla allà perquè implica haver de fer servir cotxe segur, que molta gent es desplaça amb cotxe, això és cert, però la gent que no disposa d'aquests mitjans, i tenint en compte que hi pot haver alguns casos en funció de qui li toqui anar o no, que pot ser que siguin els avis qui desplacin a la canalla, i hi ha avis que no tenen carnet o que ja no condueixen, doncs fa que la cosa no sigui viable, vaja. Amb la qual, si et toca a tu com a família anar a l'escola pública de Calba-sacs, vol dir que quasi segur implica un cost familiar perquè l'has de deixar dinar. Intentar fer aquests dos desplaçaments com puguis, però deixar-la dinar. I, bueno, el motiu és aquest. Tot això ho vam explicar-ho al departament, vam tenir una reunió, que se'ns va convocar, ens van deixar anar-hi i se'ls ha d'agrair. Ens van dir que ens dirien alguna cosa i llavors la resposta a través de l'escola ha sigut que no pot ser. El que passa és que no sabem quins són els motius. Els manifestants diuen que aquesta circumstància de no tenir places a la pública no s'havia donat gairebé mai. Per això argumenten que la petició es faria pel caire extraordinari que té la mesura i potser pensant que l'any vinent ja no faria falta. Que cal especificar que no estem demanant una escola de dues línies. Cal especificar que estem demanant en aquest any és que hi hagi un desdoblament del curs de P3 excepcionalment, perquè creiem que s'han donat diverses raons perquè està el nombre d'inscrits. Bé, diverses raons com poden ser un augment de la natalitat, el fet de que aquest P3 que ha de començar hi ha pocs germans que estiguin, per exemple, a concertada. Això sempre fa que es pugui distribuir més els alumnes, no? Perquè normalment se'ls allògic que si una família porta el nen a la pública, el segon vagi a la pública o el tercer, i a la concertada en el mateix cas. I aquest any s'ha dat la casualitat de que a la concertada no hi havia gaire germans grans, i suposo que també ha fet que tendís a pujar la inscripció cap a l'escola pública. Els membres de l'AMPA, pares i mares i també fills i filles, van recórrer els poc més de 2 quilòmetres de distància que separen els dos centres. Encapçalava la mobilització una pancarta amb el lema "Pel dret a escollir escola". Els manifestants també van dir que seguiran les mobilitzacions i intentaran parlar amb la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau.